Palabra el diputat David Torres per un temps màxim de 4 minuts. Com vostè vulgui. Gràcies, president. La veritat que pensem que ja n'hi ha prou. Que nosaltres pensem que fins ací hem arribat i la veritat que no volem participar més d'aquest espectacle que en algunes ocasions ens ha paregut lamentable des de diferents parts. La primera, perquè des d'una part s'ha intentat manipular, s'han contat les veritats a mitges i tampoc s'ha facilitat la informació que nosaltres demanàrem al Partit Popular per veure aquest registre mercantil, per veure això que sí que va arribar a la premsa i que a nosaltres, doncs, bueno, per altres vies, hem hagut d'aconseguir. I per una altra part, també considerem que s'hauria d'haver actuat amb més contundència i que aquesta informació, que és cert que ens ha costat aconseguir, tindria que haver estat així i tindria que estar facilitada a tots els membres d'aquesta cambra des del primer dia. I parlem de que s'han comptat les mentides, les veritats a mitges, perquè és cert que quan vegem el registre mercantil parla que el senyor president compareix i intervé en su propio nombre y derecho, però a més, en representació de l'empresa CISE, sí que és de veres que quan arribem més endavant, quan la notària, en aquest cas, juzga la capacitat legal suficient per a l'otorgament d'aquesta escritura i comença les estipulacions, la Constitució de la societat, en el primer punt, diu don Juan José Boix, don Antonio Ripollés, don Rafael Pallarés, por sí. Don Joaquín Puig, en representación acreditada de la sociedad CISE. Y en ningún lloc diu después que el presidente estiguera en su propio nombre y derecho como miembro de esa sociedad. Pensem que es una tergiversación de termes y vostè es jurídic, yo no ho soc. Crec que tots els jurídics en els que hem parlat coincideixen amb la nostra interpretació. Però és més, si continuem, en ningú lloc apareix que el president hagi fet una aportació individual de capital a aquesta societat. Ho ha fet l'empresa a la que ell representava. I per tant, ni ha participat de la societat, ni ha rebut lucre de la mateixa. I deia que es pareix, el senyor Mata ha mostrat certificats, però de l'empresa, però bé, els certificats de l'empresa es poden donar la validesa que vulguem, però a més nosaltres tenim l'escritura de cessament dels consellers de l'empresa en la que és de veres que es va portar a notaria el 23 de març del 2015 i és de veres que es va registrar el 18 de maig del 2015, però és de veres que el notari fa referència a l'acord de la Junta General de la Societat en sessió celebrada el dia 22 de juny de 2013, en el que acorda per unanimitat acceptar la dimissió del conseller don Ximo Puig. Per tant, considerem que aquest cas ja no té més recorregut. Pensem que han sigut molts titulars, que el Partit Popular ja ha obtès el seu rèdit, però que fins ací hem arribat. I per tant, votarem que no a la comissió d'investigació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Torres. Senyor Ibáñez.